Un reconeixement a la decisió d'escriure allò que un vol sense complaure modes. Així ha valorat Cinta Arasa el Premi Crítica Serra d'Or 2021, atorgat per la revista Serra d'Or, al seu últim llibre, Paraules, Flors i Pólvora. L'escriptora tortosina ha estat premiada a la categoria de literatura infantil i juvenil per l'Abadia de Montserrat, en uns guardons referents de la llengua catalana i que s'atorguen cada any a autors que no es presenten com a candidats, sinó que s'escullen d'entre tot el país. Per Arasa, aquesta és una motivació per seguir escrivint. És una empenta molt forta per a continuar escrivint, sobretot, però això, el premi és com un reconeixement, sobretot a la decisió d'escriure sobre allò que jo vull escriure, independentment de les modes literàries o que pense que pot potser atraure més al públic al qual va dirigit. L'obra va dirigida a joves lectors i narra, combinant la realitat amb la ficció, la vida adolescent de Mercè Rodoreda durant la dictadura de Primo de Rivera, amb l'objectiu de que una de les escriptores més rellevants de la literatura catalana sigui descoberta per les noves generacions.